Cal innovació, cal coneixement, cal creativitat. Cal una Girona que pugui anar construint aquesta ciutat associada al coneixement i a la innovació, amb activitats de futur, que vinculi la seva imatge no solament a la cultura, que és molt important, sinó a les noves tecnologies que algunes coses hem anat construint en aquests anys. Jo sé, Sergi, que estàs treballant en un projecte europeu per veure com la nostra ciutat es pot imbricar en aquest teixit de noves tecnologies, de capacitat de l'economia verda. Tenim un parc tecnològic que ha estat un encert, però que encara no hem donat tota la seva potencialitat. És inexplicable encara que la Universitat de Girona, que l'Ajuntament col·laborin, però de vegades es mirin de reüll. En el món universitari, Girona és un aliat imprescindible per la seva universitat. I Girona necessita de la seva universitat per avançar. Cal un projecte estratègic, cal un projecte de confiança. Tenim capacitat, podem trobar els mitjans, però cal que ningú es miri des de la Torre d'Ivori, que ningú vulgui protagonisme, que no sigui el anar de bracet i tirar endavant.